Gràcies, anem a dir Bellaterra, per haver-nos convidat a fer aquest cicle de presentacions a les diferents forces polítiques i tenir l'oportunitat de venir aquí i explicar el nostre projecte, explicar les nostres propostes per Europa. Primer de tot també voldria disculpar-me perquè, com veieu, la veu no la tinc massa... S'entén bé, això? Sí? Així? Disculpeu-me perquè tinc la veu una miqueta rovellada. Tinc un amic de litis de cavall i no volia per això no venir avui i faré tots els possibles per anar a mantenir el meu to de veu d'aquesta manera. Si veieu que en algun moment m'aturo, no patiu, sobreviuré, però necessito parar un segon perquè a vegades costa una mica. Doncs bé, sense més preàmbuls, agrair-vos de nou la invitació des del nom d'Esquerra Republicana de Catalunya. I comencem. A les eleccions del proper dia 25 de juny ens hi juguem moltíssim, tant com catalans com europeus. I és que és impossible aïllar les eleccions d'aquest 25 de maig al context polític general que vivim a Catalunya, precisament de la cita tan important que tenim el 9 de novembre amb la consulta. El 80% de la ciutadania de Catalunya i la clara majoria de les formacions polítiques estem d'acord en celebrar una consulta per decidir, perquè entre tots els catalans i les catalanes decidim el nostre futur com a país i dintre d'aquestes possibilitats també incloent la possibilitat d'esdevenir un estat independent. Catalunya, des d'Esquerra Republicana, considerem que Catalunya necessita urgentment disposar de les millors eines per aspirar a un present i un futur millor per a la nostra ciutadania. I aquestes eines són les d'un estat independent, que pugui desenvolupar tot el seu potencial sense patir el llast d'unes polítiques aplicades per part del govern central i per una estructura predominant de l'Estat que no accepta la seva diversitat nacional. Catalunya aspira, doncs, a la normalitat, a formar part d'Europa i de la comunitat internacional des del nostre propi Estat i volem arribar posant en pràctica els valors de la democràcia i els seus mecanismes. Estem convençuts que la democràcia és la via per dirimir qualsevol disputa que pugui existir entre legalitat i legitimitat sobre una convocatòria d'una consulta àmpliament anhelada per la ciutadania. La tensió entre legalitat i legitimitat s'ha de resoldre a les urnes d'acord amb la voluntat majoritària de la ciutadania. La construcció d'un nou estat a Europa només es pot fer des de la democràcia, des d'una participació cívica, pacífica i des d'un concepte inclusiu de ciutadania. En democràcia, al cap i a la fi, el que és normal és votar. El que no és normal és que no ens ho deixin fer. I és això, precisament, el que els diputats i diputades d'Esquerra Republicana i la resta de diputats compromesos amb la consulta anirem a explicar a Brussel·les a partir del 25 de maig, perquè durant les primeres setmanes de presència allà al Parlament Europeu serà imprescindible que parlem, que ens expliquem, que parlem amb representants d'altres partits polítics europeus, amb funcionaris de la Comissió Europea, amb representants de partits polítics i d'estats, fins i tot governs que estan físicament allà, amb les representacions permanents, amb les ambaixades a Brussel·les. Haurem de parlar amb mitjans de comunicació, haurem de parlar amb think tanks, haurem de parlar amb tothom, perquè al cap i a la fi el que nosaltres volem fer és simplement un procés radicalment democràtic i això ho poden entendre, ho entenen de fet perfectament, però cal que expliquem el per què ho volem fer, com ho volem fer i com hi arribarem. Això serà molt important. Evidentment, nosaltres, fruit d'aquesta feina que farem no sols, sinó també, com he dit, amb els altres representants dels altres partits polítics que estan a favor del dret a decidir, a favor de la consulta, el que nosaltres esperem és aconseguir el suport del Parlament Europeu i en el millor dels casos forçar, la consulta evidentment, en el millor dels casos forçar que la Unió Europea obligui d'alguna manera a l'estat espanyol a seure's a la taula i a negociar amb nosaltres, el govern de la Generalitat de Catalunya, els termes de la consulta i que també l'obligui després a acatar el resultat d'aquesta consulta. Abans de venir he tingut l'ocasió de veure un moment el vídeo d'un anterior participant aquí, del representant del PSC, que deia una cosa que m'ha fet molta gràcia, i és que deia que aquí venien algunes formacions polítiques a dir que la consulta o que el futur de Catalunya, la independència de Catalunya, no ens enganyem, que el Parlament Europeu no decidirà sobre la consulta ni sobre la independència. Jo li hauria de dir al senyor del PSC que estic totalment d'acord amb ell, evidentment, que el Parlament Europeu no decidirà sobre el futur de Catalunya. El futur de Catalunya decidirem els catalans i les catalanes, i ningú més. El que sí que nosaltres esperem del Parlament Europeu i de les institucions europees és un suport, únicament i això, un suport
a un procés democràtic que s'està fent aquí, ja que un dels principals valors i principis de la Unió Europea és precisament la democràcia. Us deia que, per una banda, treballarem aquest suport, el suport a la consulta i a forçar la negociació amb l'estat espanyol, per una banda. Però també, evidentment, el que ha de treballar a Brussel·les és aconseguir el reconeixement de Catalunya, una vegada siguem independents, una vegada fruit de la consulta del 9 de novembre surti un sí majoritari a voler ser un estat i un sí majoritari a que aquest sigui independent, doncs caldrà treballar perquè ens reconeguin com a tal els diferents estats que conformen la Unió Europea. I la Unió Europea també necessitem que, com més aviat millor, ens doni una resposta o tingui preparada una resposta i una solució davant de l'adveniment d'aquesta situació de fet que es pot produir no només a Catalunya, sinó, com ja sabeu, a Escòcia. A Escòcia també serà un referèndum el proper 18 de setembre i si realment surt el sí a Escòcia i, a més, el Partit Nacionalista Escocès ha dit que té tota la voluntat de continuar formant part de la Unió Europea, doncs la Unió Europea es trobarà amb dues situacions exactes, no estic dient que el nostre cas i el d'Escòcia siguin iguals, sinó que la situació serà exacta, és a dir, que dos territoris de dos estats que ara mateix són membres de la Unió Europea se'n separaran i, a més, diuen que volen continuar formant part de la Unió Europea. I amb això se li haurà de donar una resposta, que fins ara no ha vingut. Fins ara no ha vingut. Què hi ha hagut fins ara? No és veritat, ja ho sé. Però què hi ha hagut fins ara? Fins ara hi ha hagut declaracions per part de membres de la Comissió Europea. Tinguem molt clar, les diferents institucions. Hi ha hagut declaracions per part de representants de la Comissió Europea. I aquestes declaracions no han estat negatives, han estat decebedores. I a més han sigut decebedores perquè han sigut contradictòries depenent de quan es deien i en el moment que es deien. Ara us posaré un exemple i us quedarà claríssim. Us sona la vicepresidenta de la comissió, la senyora Viviane Reding? Fa molts mesos aquesta senyora, una dels números 2 del Barroso, d'acord? Aquesta senyora va venir a l'estat espanyol a fer una visita i li van fer una entrevista en un diari de Sevilla i en aquest diari li preguntaven escolti, hi ha tot això a Catalunya, que es vol independitzar i tal, vostè què opina? Una Catalunya independent es quedaria dins o fora de la Unió Europea? I la resposta d'aquesta senyora per escrit, i podeu trobar el diari Beneïda Hemeroteca, el podeu trobar per internet, la resposta d'aquesta senyora era: és impensable que 7 milions de ciutadans i ciutadanes de la Unió Europea es quedin automàticament fora d'un dia per l'altre de la Unió Europea. Aquesta va ser la resposta inicial d'aquesta senyora, per escrit en un diari. Què va passar? Us podeu imaginar la reacció furibunda de l'estat espanyol davant d'aquestes declaracions d'un alt representant de la Comissió Europea, d'acord? Li van escriure una carta, li van demanar públicament que rectifiqués i finalment, davant de tota aquesta pressió, aquesta senyora va haver de rectificar les seves paraules i aleshores va començar a entonar aquest discurs, que és el que sí que hem anat veient continuadament per part de membres de la Comissió Europea, dient que, que clar, que no sé, sí, clar, si marxen, marxen, no? I marxen amb totes les conseqüències i haurien de tornar a demanar l'entrada i aquestes coses que hem anat sentint, no? De fet, però, la Comissió Europea no té entre les seves competències fixar la posició de la UE sobre aquest assumpte ni interpretar els tractats. No és la seva competència. El que ens ha d'interessar més no és el que diuen els representants de la Comissió Europea, sinó quin és el posicionament dels que realment tenen el poder per prendre les decisions dintre de la Unió Europea, i aquests no són altres que els estats. I en això sí que tenim bones notícies, perquè fins a dia d'avui no hi ha hagut cap estat, cap, de la Unió Europea que s'hagi mostrat obertament en contra ni del procés ni de la independència. La independència queda molt lluny. Nosaltres parlem del procés i del dret a decidir, d'acord? No hi ha hagut cap estat que se n'hagi mostrat en contra i això és molt més positiu del que sembla, perquè el normal és que no es posicioni a favor. El normal és que donin suport als seus col·legues, a l'actor amb qui tenen relacions diplomàtiques, comercials, que no deixa de ser un altre estat, que és l'estat espanyol. Nosaltres no som ningú, però no estan donant suport a l'estat espanyol, perquè no estan dient res en contra de nosaltres. Per tant, això és molt més positiu. Jo crec que el màxim que podem aspirar ara mateix és que no diguin res. Aquest silenci és molt bona notícia. Però és que, a més, de fet, els estats de la Unió Europea ja estan treballant amb la hipòtesi d'una possible Catalunya independent, perquè
de fet, i això és públic i notori, va sortir als diaris, a Alemanya, que sembla que és un estat que algú pinta dintre de la Unió Europea, el govern d'Alemanya va encarregar un think tank de molt prestigi que fes un estudi sobre la viabilitat econòmica d'una Catalunya independent dintre de la Unió Europea. L'estudi aquest, us estalviaré, deia que sí, que no hi hauria problema, que seríem una economia forta al sud d'Europa, etc. Però vaja, que és molt significatiu que un estat com Alemanya encarregui un estudi d'aquests a un think tank sobre la viabilitat d'una futura Catalunya independent. A més, no oblidem que des dels seus inicis el projecte europeu ha anat sumant membres, dels 6 inicials als 28 actuals. I la Unió Europea ha buscat sempre ampliar les seves fronteres i els seus membres, no reduir-los. És impensable que la Unió ofereixi, per exemple, a Ucraïna sumar-se al projecte europeu o als estats que venien de l'ex-Jugoslàvia o dels Balcans, que ens han independitzat després de crues guerres i batalles internes, on hi ha hagut molts morts, ofereixi a tots aquests estats a entrar dintre de la Unió Europea i alhora ens digui a Catalunya, que som 7 milions d'europeus després de gairebé 30 anys de feina conjunta, que no, que hem de marxar i tornar a trucar a la porta. No té cap mena de sentit. I en un moment, sobretot, de debilitat de l'europeisme, el que menys interessa a la Unió Europea és perdre membres. No té cap mena de sentit, i menys membres que són realment proeuropeistes, que tenen ganes de quedar-s'hi. Gairebé és una declaració heroica, tal com estan les coses avui en dia, dir que vols continuar formant part de la Unió Europea. Malgrat tot, malgrat tots els arguments que tenim des del punt de vista econòmic, polític, jurídic, fins i tot, si malgrat tot no ens hi volen, caldria tenir clar que la relació amb la UE no es basa únicament en formar-ne part com a membre, sinó que hi ha altres alternatives, com formar part de l'Associació Europea de Lliure Comerç, la EFTA, em sembla que n'haureu sentit molt darrerament, perquè se'n parla bastant com una alternativa, o, per exemple, poder gaudir dels acords de lliure circulació de persones, que es coneix com l'espai Schengen. Podríem continuar tenint l'euro, perquè això no depèn de la Unió Europea, Andorra té l'euro i no és membre de la Unió Europea, etc. És a dir, que hi ha maneres de continuar formant part del que és l'entramat europeu sense haver de ser un membre de la Unió Europea. Malgrat tot, nosaltres estem convençuts, com us deia, que continuarem formant part de la Unió Europea. Creiem que al final la lògica i el sentit comú imperaran i que no serà una continuïtat automàtica. Això també és qui us ho digui menteix, és que és impossible que sigui d'un dia per l'altre que siguem estats membres, perquè ha d'obrir-se un període de negociació dels tractats. Com ja sabeu, el nombre de diputats que té cada estat a Europa depèn d'un criteri de població, és a dir, som 7 milions de catalans i catalanes, doncs ens pertocarien, feu els càlculs, no sé, uns 12, 13 eurodiputats. L'estat espanyol, que ara perdria de cop i volta 7 milions de persones, doncs no tindria els 54 diputats que té ara, en tindria uns quants menys. Igual tindríem X vots al Consell de Ministres, tindríem un representant a la Comissió, i tot això, i els tractats mateixos s'haurien de modificar, per incloure el nom de Catalunya com a nou, República Catalana, com li vulguem dir, com a nou membre de la Unió Europea. Això, evidentment, és un període de transició que no deixaríem de ser membres, però tampoc no ho seríem de ple dret, seria una situació d'impàs i que amb això hi ha molts estudis que avalen aquesta possibilitat. Però és això que us deia, que nosaltres estem convençuts que continuarem formant part de la Unió Europea. De totes maneres, també simplement fer l'apunt que si continuem o no formant part de la Unió Europea, això ho haurem de decidir els catalans i catalanes una vegada siguem un estat independent. Una de les primeres coses que hauríem de decidir en referèndum és: voleu continuar formant part de la Unió Europea? Sí, no. Si surt que no, problema resolt. Si surt que sí, el que us deia abans, esperem que la Unió Europea hagi preparat una resposta i una solució al respecte, perquè en primera instància serem nosaltres els que decidirem si volem continuar formant part de la Unió Europea o no. Per tant, amb això, molt tranquils. Per tant, si nosaltres esdevenim un estat, un nou país, i el volem precisament començar a construir a partir del dia 9 de novembre, també hem de tenir molt clar que part del que nosaltres siguem com a país es decidirà molt allà a Brussel·les, perquè la UE condiciona les principals polítiques que ens afecten a tots el dia a dia. Com ja sabeu, aquesta xifra es diu molt sovint, que aproximadament un 75% de les normes que s'aproven als diferents parlaments, als diferents estats, tenen el seu origen en una llei europea. I això continuaria passant el mateix. Per tant, nosaltres volem ser un nou estat dins de la Unió Europea per treballar per una Europa nova, a més, una Europa concebuda des del progrés,
molt més democràtica i més cohesionada i sobretot al servei dels ciutadans i no dels capitals com ha estat fins ara. Perquè l'actual model europeu pateix un estancament greu i preocupant d'ençà de l'esclat de la crisi econòmica i financera mundial de fa 6 anys, que a més aquí també va suposar una crisi de l'esclat de la bombolla immobiliària que ho va complicar tot encara més. Aquesta terrible crisi financera i econòmica que ha sacsejat Europa i que ha servit d'excusa a les elits polítiques per aplicar una agenda de mesures neoliberals basades en l'austeritat econòmica i encaminades a servir els interessos de les oligarquies financeres, al cap i a la fi. Unes mesures que no només estan destruint l'estat del benestar, estan desballestant en molts països europeus, sinó que també està generant una involució, i això és molt preocupant, en drets tant socials com econòmics que s'havien aconseguit després de molts anys de lluita i de reivindicacions. Però a Europa no només assistim a una crisi econòmica i social, sinó que també patim una severa crisi democràtica. Les mesures per superar la crisi, que us deia abans, aquestes mesures d'austeritat, han estat imposades per la Troika. Com ja sabeu, la Troika és un òrgan format per la Comissió Europea, el Banc Central Europeu i el Fons Monetari Internacional, els membres dels quals ningú hem escollit, la ciutadania no els hem escollit a cap d'ells, i a més han estat aplicant unes polítiques injustes, ineficients i molt costoses socialment i s'han pres totalment d'esquenes a la ciutadania, que som els que les hem patit en primera instància. Jo crec que bona part del sentiment o la percepció que la ciutadania té ara mateix en relació a la Unió Europea es podria resumir en 3 punts molt breus, i és que fruit de la crisi d'aquestes mesures els rics cada vegada són més rics i els pobres cada vegada són més pobres, l'absència de perspectives de futur pel jovent, la generació més preparada de la història que ha de marxar fora del continent fins i tot per trobar feina i per poder tenir un desenvolupament professional i al final una emancipació personal i realització personal en la seva carrera professional, i aquí no ho troba, no troba oportunitats, i això és un talent que marxa i que molt poques vegades retorna, i això és una gran pèrdua per nosaltres, pel futur tant d'Europa com del nostre propi país. I també hi ha una creixent sensació, sobretot en els països endeutats, que la Unió Europea és una mena de règim autoritari no disposat a suspendre procediments democràtics, invocant urgències econòmico-financeres que permeten fer fora caps d'estat de govern, triats democràticament per la seva ciutadania, canviar constitucions acuirassades que són gairebé sagrades com l'espanyola en 24 hores, nomenar tecnòcrates al capdavant dels països o ignorar referèndums. Aquesta és la democràcia conforme al mercat que deia la senyora Merkel. Doncs, evidentment, des d'Esquerra Republicana estem totalment en contra d'aquest model d'Unió Europea, però és en absolut el nostre. I per canviar-lo, cal reconnectar amb l'Europa dels valors democràtics, de les llibertats, dels drets socials, de la pau, de la diversitat i de la cultura. L'Europa fundacional que fou usurpada, a nosaltres ens agrada parlar així, pels interessos del capital, dels mercats, dels bancs i de les grans corporacions empresarials. Des d'Esquerra Republicana apostem per un canvi de paradigma, per una nova manera de fer política a Europa, i això és el que defensarem i el que defensem en el nostre programa i que defensarem durant la campanya i el que farem un cop siguem allà. Volem capgirar l'austeritat, austeritat imposada des de la Troika, que ha generat aquest empobriment tan massiu a la societat europea, directament aquí a Catalunya, i transformar-la en reactivació econòmica, indústria, economia verda i ocupació, aprofitar el talent dels joves i posar-los en funcionament. Volem una Europa més democràtica i transparent, on els ciutadans decideixin, i no els capitals, i els poders financers i els lobbies empresarials estiguin controlats. Volem una Europa més pròspera i sostenible, amb un acord pel deute i amb un gran programa d'inversions per a crear 10 milions de llocs de treball. Després desenvoluparé més aquests àmbits amb més propostes concretes. I finalment volem una Europa més justa, amb un pacte de benestar i cohesió social per lluitar contra la desigualtat, contra l'atur, la pobresa i per garantir els drets i les llibertats. També volem, evidentment, capgirar la majoria conservadora instal·lada a les institucions europees, que representa l'Europa dels bancs i del capital i que ha gestionat la crisi en favor dels seus interessos i contra la voluntat dels seus ciutadans, com us he dit abans. Volem sumar una majoria progressista que situï de bell nou les persones al centre de la construcció europea, convertint aquest procés en un exemple de democràcia on cap decisió, ni política ni econòmica, és aïllada de la voluntat popular.
Aquestes complicitats es poden trobar, a més, a Brussel·les, es poden trobar a Europa. Hi ha altres formacions polítiques que també defensen aquest model d'Europa i és important que ens trobem allà a Brussel·les, que discutim, que fem propostes conjuntament i que lluitem una mica des de la nostra modesta situació. Penseu que, evidentment, nosaltres som qui som, som pocs, però intentarem fer aquesta feina de la millor manera possible i a poc jo crec que podrem canviar aquest model de construcció europea per una nova Europa molt més social, molt més justa, molt més democràtica, com us deia abans. A Esquerra ens definim com a eurocrítics, és a dir, que som euroentusiastes, però molt crítics amb l'Europa actual. Però també som conscients que hi ha una Europa que funciona i que també cal posar en valor. A vegades ens perdem molt en la crítica aquesta a la Unió Europea, que s'ha de fer, evidentment que s'ha de fer, però també cal posar en valor el que funciona a Europa. Hi ha una altra Europa, que és l'Europa de la Carta dels Drets Fonamentals del 2006, per exemple, l'Europa que revoca la doctrina Parot i condemna les tortures als independentistes catalans del 92, que defensa el corredor mediterrani, les infraestructures necessàries i racionals, també una Europa que condemna la llei de l'avortament de Gallardón i censura l'actuació policial contra la immigració a les fronteres vergonyoses de Ceuta, que denuncia les ingerències governamentals en els mitjans de comunicació públics espanyols, també una Europa que vol combatre l'abús de posició dominant dels monopolis, i una Europa que reconeix com a model d'èxit el model educatiu basat en la immersió lingüística. Aquesta Europa sí que ens agrada. Però ja us he dit que hi ha molts errors que cal corregir d'Europa i ara sí que entraré de manera més específica en les propostes que portem en el programa per una nova Europa. I les podem agrupar en 3 grans blocs. La unió política, on nosaltres apostarem per més democràcia, volem avançar cap a la construcció d'una Europa federal. No pot ser que el Parlament Europeu, el dipositari, l'únic òrgan, institució de la Unió Europea que està triada directament per la ciutadania europea, no pot ser que no tingui iniciativa legislativa. No té cap mena de sentit. La iniciativa legislativa la té la Comissió Europea i el Parlament decideix en codecisió amb el Consell, que és el que representa els interessos dels estats. Podeu imaginar com funciona, no? No pot ser que el Parlament Europeu no tingui iniciativa legislativa. Tampoc no pot ser que no hi hagi una política exterior comuna i que davant de crisis mundials, com la crisi a Ucraïna, cada estat doni una solució diferent o un posicionament diferent. O que el president de la Comissió Europea no sigui escollit per la ciutadania directament. Aquí sabeu que sí, que són les primeres eleccions en què es proposen els presidents de la comissió i cada grup gran presenta un candidat, i d'això segur que tots els partits, els representants que han vingut aquí, se l'han omplert molt de boca. Cal recordar per això que malgrat sí que es proposen, al final qui pren les decisions és el Consell. Els estats seran els que prenen la decisió sobre qui serà el nou president de la Comissió Europea i això no ho oblidem. Per tant, cal mecanismes per assegurar que directament sigui la ciutadania la que triï aquest nou president de la Comissió Europea. I, evidentment, nosaltres volem augmentar el poder de decisió i participació dels ciutadans com a fórmula d'identificació amb el projecte europeu. És cert que la ciutadania cada vegada veu més llunyana aquestes institucions que prenen decisions totalment d'esquena a la ciutadania, unes institucions molt opaques i en les quals no se senten representats, evidentment, perquè ja veieu quina poca incidència tenim els ciutadans amb les decisions que es prenen a Brussel·les. També volem elegir directament els comissaris europeus, que els escolleixi el Parlament, però que aquest Parlament serà escollit per nosaltres. És a dir, no pot ser que el president de la comissió esculli el seu equip de treball en funció d'equilibris de poder entre uns i altres i s'ho acabin manegant tot entre els estats. Nosaltres tenim el dret d'escollir quines són les persones que porten les polítiques a Europa, que, com us he dit, després ens acaben afectant a nosaltres amb un 75% de l'activitat que s'aprova. Volem major transparència en les institucions. I, per exemple, una de les propostes que incorporem al programa és crear el registre obligatori de lobbies, amb informació exhaustiva i veraç del finançament que reben, dels interessos reals que representen i que defensen. També volem, en el segon bloc, com a unió política, el segon bloc és la unió econòmica. I el nostre principal objectiu és solucionar la crisi del deute, acabar amb les retallades i afavorir el creixement. La creació d'ocupació és una prioritat absoluta. I, per tant, aquí hi ha dos grans eixos, dues grans propostes que presentem en el nostre programa. La primera és que proposem un gran acord europeu pel deute que promogui la corresponsabilització entre les economies del nord i del sud per acordar un sistema de mutualització del deute, una espècie d'eurobons, que prioritzi el creixement i afavoreixi la consolidació fiscal.
I a més, considerem que cal introduir carències i que el ritme del pagament del deute s'ajusti al ritme de creixement econòmic, perquè si no serà impossible tornar tot aquest deute. I l'altra proposta així important que presentem en aquest àmbit és que defensem la introducció de l'impost sobre les transaccions financeres, la taxa Tobin, i un impost sobre les grans multinacionals, un impost al capital, que permeti establir, gràcies al que es recaptarà d'aquests dos impostos, un gran New Deal o un pla d'inversions a favor de l'ocupació i del creixement. Amb la meitat dels recursos destinats a salvar el sistema financer i amb el doble de temps, un total d'uns 200.000 milions d'euros en 10 anys, podrien crear-se fins a 10 milions de llocs de treball. I això no és moco de pavo, com dirien els espanyols. I pel que fa finalment al tercer eix, el de la Unió Social, nosaltres el que volem és estendre en el conjunt de la Unió Europea uns estàndards ambiciosos per a la igualtat d'oportunitats. I la Carta de Drets Fonamentals, que us deia abans, del 2006, incorpora una generació de drets socials que cal situar com a prioritat. I en aquest sentit, nosaltres tenim aquí 4 propostes així destacades que voldria exposar-vos breument. La primera és que promourem un pacte europeu de benestar i cohesió social, consistent en treballar per assolir els objectius 2020 i de combatre l'atur, l'abandonament escolar i la pobresa. També treballarem perquè s'elabori una directiva contra l'homofòbia, convertirem l'actual full de ruta contra l'LGTfòbia, conegut com informe l'UNASEC, en una norma amb rang comunitari. També exportarem a Europa el model d'acollida de les persones immigrades a Catalunya. És l'únic sistema d'acollida on els protocols, els drets i serveis es troben reconeguts per la llei. A més, nosaltres considerem que és urgentíssim que s'aprovi una política comuna d'immigració a la UE per evitar els desastres vergonyosos i terrorífics que passen tant a Lampedusa com a Ceuta i com a altres llocs de la frontera exterior de la Unió Europea, on dia rere dia moren milions de persones que fugen dels seus països moltes vegades per fugir de la pobresa, per fugir de guerres, pensant que trobaran un futur molt millor, i al final el que acaben és trobar encara molta més pobresa i estar exclosos totalment de la societat i molt pitjor segurament, o en molts casos, del que estaven quan van marxar dels seus respectius països, malauradament. I finalment també treballarem, jo crec que és molt important, perquè s'acordi un salari mínim intereuropeu en paritat al poder adquisitiu que eviti l'empobriment dels treballadors. Deia al començament de la meva intervenció que el proper dia 25 de maig ens juguem molt com a catalans i com a europeus, i crec que al llarg de la meva intervenció he anat donant una mica de pinzellades i arguments perquè crec que ens hi juguem molt, no? Per això no voldria acabar la meva intervenció, que no sé si ja m'he passat del temps o què, però que no voldria acabar la meva intervenció sense fer una crida, sense fer-vos una crida a les urnes el proper 25 de maig, perquè crec que és molt important que enviem un clar missatge a Europa, que enviem un missatge de que, per damunt de tot, els catalans i les catalanes som demòcrates, volem votar, no només el 9 de novembre, que ho repetim per activa i per passiva, sinó que també volem votar el 25 de maig perquè sabem el que ens hi juguem a Europa. Ens omplim la boca que aquí a Catalunya som molt europeistes, però després venen les eleccions europees i el percentatge i la participació és baixíssima. I això no pot ser. No pot ser. Hem d'anar a Europa i demostrar que aquí som demòcrates, que Europa ens importa i que també els hem d'importar a Europa. I això estaria molt bé que hi hagués un resultat molt alt de participació a les properes eleccions. A més, no ens enganyem. Els resultats de les eleccions es llegiran en clau nacional. I els partits, jo faré com m'ha dit el nostre cap de llista, en Terri Cabres, jo ni vull guanyar, ni vull ser la força més votada, en absolut. A mi el que més m'agradaria, i ho dic sincerament, és que totes les forces que estem pel dret a decidir, que estem a favor de la consulta el 9 de novembre, traiem uns resultats brillants, els millors possibles. I m'és igual qui treu més, qui treu menys, però que tots els que estem pel dret a decidir i per la consulta el 9 de novembre traiem uns grans resultats perquè estigueu segurs que des de les Espanyes això es llegirà en clau totalment de consulta, en clau de procés, i com més bons resultats traiem i més participació hi hagi el 25 de maig, molt millor per tothom. Moltes gràcies. Començo pel final. Parlaves que és necessària aquesta alta participació per fer veure a Europa les ganes que hi posem com a país o quina és la nostra voluntat de futur. Les enquestes que hi ha hagut últimament marquen tan sols un repunt de la participació, un 4 o un 5%. Arribats a aquest punt, fins a quin punt aquest percentatge de participació deslegitima o no el procés?
Clar, jo crec que entrar en això és com entrar en l'arena política que volen des de Madrid, no? De llegir-ho d'aquesta manera. El cert és que sempre, tradicionalment, a Catalunya, doncs, les eleccions europees han sigut les que han tingut una participació més baixa. Jo no crec que s'hagi de lligar una cosa a l'altra. El que sí que he dit és que, evidentment, es llegiran en aquesta clau, no? I això suposo que és impepinable, però jo no crec en absolut que això deslegitimi el procés. Malauradament, i això és en gran part culpa de la pròpia Unió Europea, hi ha cada cop un desencantament més gran en relació a Europa, pel que deia abans, també que els ciutadans i les ciutadanes veuen Europa cada vegada més lluny. La presa de decisions està lluny, però a més se senten partíceps, voten unes eleccions cada 5 anys a uns representants que després van allà i tampoc no saps ben bé què voten, perquè no hi ha tampoc una rendició de comptes com caldria. Al final veuen que hi ha una sèrie de decisions que els afecten a ells de manera molt directa, com jo us dic, totes les polítiques derivades de les propostes per superar la crisi, aquestes propostes basades en l'austeritat que els han afectat directament a poder pagar una hipoteca a final de mes o no. És el que finalment la gent valora. I diuen, ostres, potser aquesta gent, a més, l'únic que fa és empobrir-me cada vegada més, gent que no tan sols conec, que estan al servei d'uns interessos i unes oligarquies econòmiques, com pot ser que aquestes persones que són tan riques cada vegada siguin més riques i jo cada vegada em costi més arribar a final de mes. Jo crec que tot plegat fa que la gent tingui aquest recel cap a Europa i que fins i tot hi ha un cert rebuig. Un país com Catalunya, que tradicionalment sempre hem sigut proeuropeistes, sí que vas notant al llarg d'aquests mesos que cada vegada hi ha més gent que diu, no, escolta, doncs, si no ens va a la Unió Europea, cap problema, de fet estarem millor fora de la Unió Europea. Jo suposo que tot plegat fa que malauradament la gent no assumeixi que, malgrat tot, ara mateix formem part de la Unió Europea, en tant que formem part de l'estat espanyol, i que hi haurà tota una sèrie de polítiques que ens continuaran afectant, i que és molt important anar-hi a votar perquè, precisament per això que us deia, perquè com més representants de partits polítics que es creguin en el projecte europeu i li vulguin donar un tomb des del progressisme i des de l'esquerra i aportant polítiques per benestar les persones, per la garantia de l'estat del benestar, per fer-lo molt més social, molt més just, molt més democràtic, transparent, etc., doncs com més representants tinguem al Parlament Europeu, més polítiques d'aquestes o més podrem pressionar perquè s'aprovin aquest tipus de polítiques. I és un tom. Les mateixes enquestes que posaven en evidència que com a molt aquest creixement o la previsió de creixement de participació seria d'aquests 4 o 5 punts, sí que constaten, per exemple, coincidint amb el desig que exposaves al final, que qui ha de guanyar és el dret a decidir. Hi ha un canvi de tendència en les eleccions del 2009, les 3 forces que ara representen o defensen el dret a decidir arribaven tot just al 38%, amb l'última enquesta del Centre d'Estudis d'Opinió ens anem gairebé al 51,5%. Malgrat aquesta baixa participació, el dret a decidir amb aquests resultats pot defensar o pot obrir la porta d'Europa defensant millor els seus interessos? Jo crec que sí. Si abans he dit que no podem fer el joc de l'altra manera, doncs suposo que ara tampoc no seria just agafar-nos això amb un percentatge de participació tan baix. A mi em sap greu, sobretot a mi em sap greu que hi hagi un percentatge tan baix de participació. Evidentment que valoro molt positivament aquest augment o aquests resultats que traurien les forces que estan a favor del dret de decidir, i això és importantíssim, i ja marca una tendència, ja no només a les europees, sinó quan es fan enquestes de si ara mateix haguessin eleccions al Parlament Europeu, quina seria la configuració de les forces. I això és evident. Jo em quedo sobretot amb la tendència que les forces, això que estem pel dret a decidir i per la consulta, que cada vegada estem traient resultats més consolidats, o sigui, consolidant els que tenim i fins i tot augmentant, i això és el més positiu. Continuo pensant, de totes maneres, que la baixa participació és preocupant i que sap greu. És molt difícil lluitar contra això, però em quedo que continua sent preocupant. També a la part final plantejaves aquests 3 grans eixos de les polítiques que es volen fer i en l'apartat de la Unió Econòmica hi havia d'una banda intentar acabar amb el deute i de l'altra aquesta reactivació econòmica. Com es pot aconseguir això? Quina és la incidència que pot tenir els parlamentaris d'Esquerra Republicana quan, malgrat els canvis que hi pugui haver, les 2 grans famílies del Parlament Europeu seran la socialista o la popular, han acabat imposant aquests últims anys unes mesures econòmiques determinades que han acabat avantposant
liquidar el deute o pagar el deute abans que segons quines polítiques. Quin és el marge que queda veient que l'escenari ens acabarem movent amb aquestes majories? Sí, clar, nosaltres hem de ser realistes i la incidència que podrem tenir, sobretot nosaltres, jo suposo que en el millor dels casos, no sé quants eurodiputats que defensem aquesta proposta acabarem sent al Parlament Europeu des d'aquí, no en tinc ni idea, però el que és cert és que tindrem poca incidència, com tu molt bé dius, les dues grans forces polítiques seran el PP i el Partit Popular Europeu i el Partit Socialista Europeu, però nosaltres buscarem les complicitats i aliances, que n'hi ha moltíssimes també, dintre de tot el marc de partits europeus, i intentarem, fer el possible perquè ens comprin la proposta. Dintre de tot, suposo que dintre del Partit Socialista Europeu pot ser que sigui més fàcil, ni que sigui això, posar-nos d'acord en la necessitat d'instaurar aquest impost sobre les transaccions financeres i l'impost sobre els capitals. Serà una mica més complicat, però sobre la taxa Tobin, de fet, ja se n'ha anat parlant i és molt difícil perquè al final són els estats, el Consell Europeu, que sempre ho ha anat paralitzant tot plegat. El que cal és també suposo que fruit de la pressió social i tot plegat no poden viure tampoc d'esquenes als problemes dels ciutadans i les ciutadanes, i nosaltres suposo que entre tots plegats, entre pressió d'uns i altres, doncs jo crec que podem arribar a acords d'aquest tipus. Amb aquest impost es podria recaptar moltíssim, que podria això després aplicar-se en aquest pacte per la creació d'ocupació i per la reactivació de l'economia, però és evident que necessitem recaptar diners per poder-los invertir després en plans d'ocupació i de creació de llocs de treball. Si serem exitosos en això, malauradament és difícil de dir. Nosaltres sí que puc garantir que treballarem incansablement per aconseguir-ho i per aconseguir aquests canvis que són tan necessaris. Però la configuració de forces al Parlament Europeu, al final la gent votarà qui votarà i tindrem el marge de maniobra que tindrem. Els dos representants que han passat en aquest cicle del PP i del PSOE defensaven les dues grans famílies europees com les que poden solucionar la situació actual i arribaven a dir que votar un partit petit era llançar el vot. Veient que les enquestes els acaben donant menys escons dels que tenien i que tot això afavoreix a formacions més petites, el futur, si no immediat amb els anys, acabarà passant per aquí, per aquesta més fragmentació dels vots i, per tant, buscant alternatives més enllà d'aquestes dues grans famílies? Jo crec que sí. A més a més, les enquestes ja ho indiquen, que cada vegada, és això, que sí que els dos no tenen clar quin dels dos partits seria el guanyador, però el que sí que està clar és que no tenen tants vots com tenien, o no tenen tants representants com tenien a les anteriors eleccions. L'esquerra unitària sembla que també creixerà fins i tot l'ALE. Nosaltres esperem que creixerà una miqueta també en representants. Els escocesos suposo que trauran un percentatge de vots important, els gal·lesos també. Nosaltres també esperem treure més bons resultats. No oblidem també que totes les enquestes apunten a l'entrada dels euròfobs, no els euroscèptics, els euròfobs. I aquesta entrada també serà significativa i important. Per tant, també es menjarà molts vots dels partits grans, evidentment, i cada cop farà que l'arc parlamentari estigui molt més fragmentat. Jo no crec que en absolut, precisament per això que sigui llançar el vot, apostar per formacions alternatives, que tinguin propostes alternatives, més tenint en compte que les propostes que han presentat aquests dos grans partits ens han portat a la situació que tenim ara. Aquesta situació que, bàsicament, és el que us explicava abans, a l'aplicació a la incapacitat d'haver pogut resoldre la crisi d'una altra manera que no sigui aplicant unes mesures d'austeritat que el que han fet és encara destruir més les economies dels estats, els llocs de treball, que han empobrit més a la població, i això ha sigut fruit de les polítiques d'aquests dos grans partits. Per tant, si ha de sortir una alternativa, una nova Europa, una alternativa a aquesta Europa actual, ha de ser precisament de partits que no han estat portant o dirigint aquestes polítiques i que, evidentment, jo us defensaré que han de venir des de l'esquerra, M'agradaria pensar que algun sector del Partit Socialista Europeu, però sobretot de l'esquerra, dels partits d'esquerra, dels Verds, de l'ALE, tots aquests partits, fins i tot els liberals, que també tenen un altre model potser alternatiu, però evidentment que ara més que mai
calen noves propostes que no parteixin dels partits majoritaris i dels partits que han estat manant fins ara. Per part meva, dues preguntes més. Durant l'exposició s'ha parlat de les polítiques que s'han acabat imposant des de la Troika i això contrasta d'una banda amb l'elecció que hi haurà del president de la Comissió Europea d'una banda, però de l'altra quedaran institucions com el Fons Monetari Internacional i el Banc Central Europeu que no hi ha una designació per part dels electors o de la ciutadania europea. Quin marge preveus que hi pot haver en aquesta legislatura del Parlament Europeu, en aquest mandat, per poder interferir o com a mínim canviar les normes de joc amb la composició d'aquesta troika? A veure, clar, el Parlament Europeu no té potestat per decidir qui lidera el Fons Monetari Internacional i com es nomena el seu president, en aquest cas la seva presidenta. El que es pot intentar pressionar és perquè els mecanismes de decisió o d'assignació d'aquests lideratges siguin els més oberts, transparents i participatius possibles. Crear uns estàndards o uns mecanismes de bones pràctiques, però és que clar, si les pròpies institucions europees no ens ho apliquem, doncs difícilment podem anar al Fons Monetari Internacional a dir-los quin procés han de fer servir per escollir la persona que s'encarrega de dirigir-lo. Malauradament són qüestions molt delicades, que queden molt al marge de decisions dels grans poders fàctics que ni tan sols sabem les cares que tenen. Són posicions molt claus, molt importants, que evidentment els grans interessos financers, econòmics, les oligarquies aquestes financeres de què es parlava, no volen deixar en mans de la ciutadania. El 8 d'abril, els diputats que van anar al Parlament de Catalunya a defensar al Congrés el traspàs de la competència per poder convocar referèndums, no se'n van sortir. Si en aquest escenari més de proximitat no va ser exitós, anant a Europa i tenint en compte que la consulta seria el 9 de novembre, quin marge de maniobra, però ho han explicat abans, han explicat que s'aniran a veure els diferents representants, mitjans de comunicació, institucions. Si s'ha perdut aquesta primera batalla a casa, per dir-ho d'alguna manera, l'èxit de guanyar-la fora? Bàsicament, la resposta seria la qualitat democràtica. Per sort, a Europa la democràcia està molt més assumida que el que està assumida a l'estat espanyol, perquè bàsicament el que demanàvem a l'estat espanyol no era que aprovés la independència de Catalunya. El que estàvem demanant a l'estat espanyol és que ens cedís una competència per celebrar un referèndum sobre el futur de Catalunya. Res més que això. De fet, quan vas a Europa i parles de dret a decidir, ho entenen. El que és més complicat és després parlar-los d'independència, perquè independència, vulguis o no, a tothom li fa por, perquè hi ha molts estats que tenen dintre les seves fronteres situacions similars, o que el fet que una Catalunya s'independitzés, una Escòcia s'independitzés, podria generar aquest efecte contagi que es diu als diferents territoris que tenen també aquests anhels amb diferents graus dintre dels seus territoris. Però el que és cert és que tu quan vas a Brussel·les, a Europa, al món, i tu parles de democràcia, d'anar a unes urnes, introduir un paperet per decidir una cosa, això tothom ho entén. I això els és molt difícil d'entendre per què l'estat espanyol no s'hi posa. No està a favor d'això o no s'asseu a negociar en quins termes, com ha fet el Regne Unit amb Escòcia. A més, és que tenim un exemple, o tenen un exemple dintre del seu grup d'actors. Tenen el Regne Unit, que és un estat membre de la Unió Europea, que s'ha assegut a negociar amb Escòcia els termes del referèndum i ha anunciat que acatarà el resultat del mateix. I això és no normal en democràcia. El que no és normal és l'actitud de l'estat espanyol. Per tant, jo crec que de fet és molt més fàcil trobar suports a Europa que no pas el que era ja com una crònica d'una mort anunciada que ens hem trobat a Madrid, però un pas necessari que s'havia de fer per dotar-nos nosaltres mateixos de més legitimitat de cara a l'exterior, de dir, nois, és que ho hem intentat, hem anat a Madrid fins i tot a demanar-ho, i ens han dit que no, que no i que no. Doncs ara venim aquí a demanar-vos a vosaltres perquè ens ajudeu, perquè el que nosaltres volem és exercir la democràcia. I això vosaltres no podeu donar l'esquena a 7 milions de persones que us estan demanant que doneu suport a un procés radicalment democràtic. I amb això jo crec que serà molt més fàcil.